el futbol, o l'esport en general, però anem a parlar principalment de futbol, moltes vegades el gran públic pensa, no?, que el futbol és simplement el que passa, no?, en els 90 minuts de xoc d'un partit, però la cultura futbolística va molt més enllà. Si reduirem únicament l'esport i el futbol a lo que passa i acaba dins dels 90 minuts, possiblement el futbol ja s'hauria extingit, perquè com a esport parlem d'un joc que és vell, que és lent, que atenta inclús contra els ritmes del consum de l'oci actual. Per això estan posant-li cada vegada més pauses, perquè els temps pues, van apremiant una miqueta, i si continua sobrevivint, i no sols això, sinó a banda exercint una hegemonia esportiva, cultural, que abarca a tot el món. No se'n vaig escoltar que la FIFA tenia més països que la pròpia ONU. Jo sé que hi ha poques coses més polítiques, no?, més relacionades que la política, que l'esport, o en aquest cas en el futbol, perquè al final són dos moviments, per així dir-ho, socials, que fonamentalment es vertebren sobre algo tan humà com el sentiment. El sentiment de pertinença, i això acompanya el futbol com a artefacte polític des dels seus propis orígens. Els primers partits pues, eren d'exalumnes de les escoles elitistes de Londres contra els empleats de les fàbriques, i ahir pues, ja s'estava dividint, ja s'estava dibuixant un mapa d'una pertinença que no era sols esportiva, sinó també social, econòmica i política. I això va anar pues, extenent-se als barris, a les ciutats, i encara perdura avui, pues, tot i que vivim en una societat molt més globalitzada, molt més pues, ja molt líquida, on ja tot es difumina, però encara continuem anant als estadis pues, en les nostres samarretes, en les cares pintades, en les bufandes, i crec que al final el futbol també és un dels rites tribals més antics que ha sobreviscut a la modernitat.